passa, màquines? Ens tornem a veure per aquí, un dia més, una setmaneta més. Esperem que tot segueixi anant bé, igual que nosaltres, que som unes bèsties. Què tal va la cosa, nen? Molt bé, no? Un dia més, que és un dia menys per nosaltres per gravar, que portem aquí uns dies molt atabalats, no? Molt atxitxats. Sempre posant xitxa a l'assumpte. Sempre ja... Nosaltres, no sé, els 2 tercers primers episodis ja una mica panxeta ja fem nosaltres, esperem que vosaltres també. Parlant de panxeta, panxeta la que us farem avui. Espectacular, nois, una passada. Cancel·lada en català. Ara ho veureu, tranquils. Cancel·lada. Doncs bueno, nois. Bueno, companys, doncs us presentarem el plat que portem avui. Avui el meu pinxe que sap el que farem. Us explicarà més o menys per on van les hòsties, no? Sí, home. Avui, nois, una recepta d'aquestes bàsiques, culinàries de la cuina catalana, cuina pagesa d'aquí de tota la vida. Fotrem una botifarra amb mongetes seques d'aquestes bones, però mongetetes amb una miqueta de panxeta d'aquesta cansalada bona, el seu julivert, i si ens surt bé fotrem una negadeta d'all i oli, que flipareu, però sense cap negat. I pim-pam. Bueno, doncs anirem pels ingredients del plat d'avui, no? Vull dir, molt senzill. Necessitarem 200-300 grams de fesols, mongeta seca, seques, fesol blanc, del ganxet de tota la vida. Doncs 200-300 gramets, després tenim una mica de julivert, 2-3 branquetes, 4, depèn això el gust de cadascú, no? Tenim aquí 2 cabeces d'all, però posarem 2 grans d'all, 3... Para de restregar-te amb el puto julivert. Direu, no, vosaltres feu moltes picadetes d'all, però l'all va bé per menjar, tothom ho sap, no? Vull dir, l'all se't posa dura, nano. Amb l'all espates els bitxos aquests al coroneta. I també les noies, a vegades. Va, doncs... Seguidament farem 2 botifarres, una per persona, vull dir, 2 persones, 2 botifarres, i 100 gramets de cansalada, així que veurem com la tallem així de uets petits i la saltejarem amb els fesols, l'all i el julivert, no? Sí, home, i tant. Doncs anem per feina, no? I abans de tot procedirem també a fer una miqueta d'all i oli per posar la mongeteta, que si no, després no queden tan bones com haurien de quedar, vale, nanos? I ja està, ara sí que li podem fotre. Bueno, companys, primer pas del plat d'avui, posar els fesols a bullir. Direu, és molt fàcil això, però no, ha d'estar l'aigua bullint. A veure, mirem, veu si està bullint. Està bullint ja, companys. Està bullint, companys. Doncs som-hi, nois. Agafem tots els fesols. Recordem, a veure, fesols del ganxet, fesols blancs, mongeta seca. Tenim la típica vaina de color groc que, un cop desgranada, no? Esto és una vaina. Vale, la vaina de color groc, un cop desgranada, es pot guardar al congelador perquè dius, va, ja aprofito la tarda, ja en desgrano uns quants, no? I ja, pues, un quilet de mongeta seca, no? Mirant ben del pla de TV3, l'any 2008. Doncs, si la tenim congelada, després això ho posem a l'aigua un cop ja bulli, mitja horeta, 40 minuts, ja la tenim feta. Si no, la que no és tan tendra, si la poses a partir d'aigua freda, una horeta i la tenim. Una horeta. Recordeu, mongeta seca, allò desgranada bé al punt, mitja horeta, 40 minuts. Fesols d'aquests que no són tan tendres, que li costa una mica més, una horeta la que arranqui el bull i barraca, saps? Doncs bé, procedirem a fotre-la, vale? Vinga, som-hi. 200-300 grans, a punta pala, i vinga, de una. Ala, mitja horeta i en res ho tenim, nanos. I preguntareu, què farem aquesta mitja horeta? Fotrem un lingotasso! Un bon lingotasso, que a aquestes hores ja toca fotre-li una miqueta de copeta bona. Doncs bueno, nanos, ara mateix passarem a la secció del xist. Però, abans de res, fotrem un segon lingotasso, si no, no hi ha xist que valgui, tarinets. Vinga, una vegada el tenim fotut, li fotrem un traguinyoli i anar-hi. Això són 2 llesques de pa que pan pel mig de la festa major i una li diu a l'altra, diu, collons, noia, si vas ben torrada, mare que em va poder parir. Doncs molt bé, nanos, ara procedirem ja a treure les mongetetes un cop han estat fetes, han quedat ben cuites, com les torrades, i vinga, safeteta per aquí. Recordeu, companys, la gent recomana que tu deixis 24 hores abans les llegums en aigua. Això no és del tot cert. Si tu deixes les llegums amb aigua, perd propietats nutritives que realment... Que marxi tot a l'aigua... Aquest suquet és boníssim, No me'l gastis, que amb la p***. Podem fer masses fesols, Guillem, perquè som 2
Bueno, és que n'hem fet ja per tota la casa, no? I ja per 50 persones. Vale, així ja n'hi ha prou, Una cosa Ja està. No fa falta més. Això per la iaia dinar, hòstia, p***. Aquest tio retrasat. Deixa-la dins! Tia, p***. No. Vinga. No. Torni al pla. Què vols fer amb tot això, tio? Està loco, aquest tio. Tio, m'has esquitxat que crema, això? Ara que em va parir. Vale, així? Així en fem més que suficient, vale? Vinga, va, doncs som-hi. Ja està. Tapa la cassola. Som-hi, Girona! Som vermells i blancs, som 4 rius a sota el cel, i tots units, germans i amics, i tots junts ho podem fer. Mira al teu costat, ara ja en som 2, millor si som molt més. Tots junts ho podem fer. Girona! Tu, no vegis com cansa la mà, Vale. Anem pel següent pas. Doncs res, nois, estàvem gravant i se'ns ha desmuntat la paella. He tingut problemes tècnics. Semblava que donava bastant de joc, no? Com el Barça d'en Pep Guardiola. Però a l'hora de la veritat hem punxat. Hem punxat bastant fort, tu. Guaita, mare que em va parir. Això fins que no ho tornem a lligar, res. Res. Porto un tornavís d'Artèria. Deixa estar. Que no, que... Ja ho veuràs. Espera, Allò, està fent només per aquí? Bueno, tarinets, és moment de tallar la cansalada, una miqueta de llet, una mica de julivert a la paella i ho saltejarem tot juntet amb els fesolets. Per tant, anem a fotre dauets de cansalada. Poder ser que no quedin molt finets, que si queden gaire finets després passareu gana. Despertar, que si no, no en menjarem gaire cap dia més. Va. Espera't, que tregui fum allò, Treu fum ja o no? Sí que treu fum, sí. I tant que treu fum. Buita això. Hòstia, si quasi bé me cremo passant la mà per sobre. Vale, va. Passa amb la fusteta, la cullereta i una miqueta... La mat, Això no ho feu a casa, però la gent que en sap, uita. Ja en veig 2 a terra. Ni una terra. Passa això ràpid. L'ensalada s'està fent ben feta. Baixa el foc ara. Posarem el foc. Una miqueta, no gaire. Tallaré l'all amb un fly. Va cap a la dreta o a l'esquerra. Producció, esquerra o dreta, es baixa el foc. Que et donin pel cul. Tu saps com era? Pues l'havia pujat, Vale, ja ho tindríem, doncs. Oh, Déu. Jo mig any sense mullar el xurro i aquestes gallines cada dia f***. Procedirem a tirar la... No, encara no! Tia p***. Encara no procedirem a tirar els fesolets. Tira la llet, picat, no gaire picat, vull dir, una mica així picadet ràpid, a làmines, un parell de voltetes, i al julivert li tallem les branquetes, ho retirem aquí al costat. Una mica ràpid, que això se'ns està passant ja. Uf, quina oloreta, no? Va parir. Important, el julivert no gaire petit, que es vegi. Que es noti el gustillo. Més sa que això no hi ha per res, Us estan enganyant si us diuen que hi ha alguna més sa que això, noi? Deixeu-vos estar d'amanides, de verdura i d'hòsties en vinagre, tu. Va parir, com pica! Com peta, Ni que estiguéssim a Sant Joan, tu. Va, fot-li ja els fesols. 4 rius a sota el cel. Mongetes dins. Ara. Opa! Vale. Enfoca, càmera, ara, barraca. Ja veuràs quan ho tiris per terra, aquí riurà com la puta. Orei! Ara foc a ben tope. barrejadet, Foc a tope. sobretot. Molt important, foc a tope, Ara, nois, molt important. Vale? No us descuideu d'aquestes coses. Foc a tope, un minutet, que quedi ben daurat tot, i retirem a la mateixa safata on ho teníem abans. Recordeu, Paper, el paper sempre, vale, nanos? Per què es diuen mongetes seques? Pues perquè abans de fer-les les hem posat a dieta, nanos. Retiro ja això. Ha de quedar gaire xapat, això, o millor no? No, ja està, que no quedi xapat, tio. Ja està, treu-ho ja. Que no ha quedat secot.
Doncs molt bé, tets. Ara procedirem a fer l'aioli, que quedi ben guapo, ben bo. I per fer-ho necessitaré un ajudant, que el meu germà s'ha anat a fotre una fumarola amb un cigarret, llavors haurem de cridar un dels companys aquí de producció, que és el que menys hi entén, però bueno, al fi al cap segueix ajudant, no? Passa, en Toni? Toni Sardinedes? Hola. Vinga aquí, company. Sí, hola. Ell bàsicament el que farà serà posar-me l'oli, vale? Perquè a vegades no entra molt bé i has de ficar una miqueta d'oli, si no malament. Important, posar-hi un parell de llets a l'aioli, que siguin grossos, que siguin forts. Procedirem a tallar-los. Tu de moment t'esperes, no has de fer res, vale, Ted? Tranquil. Vale, jo no tinc ni idea de cuinar. Però bueno, ja que m'han dit per sortir, doncs surto, no? Explica'ls una miqueta el que és de la teva vida, el que fas amb la teva vida. Bueno, jo estic més o menys aquí a producció gravant aquests pargueles als burros que fan. Però bueno, estic content d'estar aquí. Paga molt poc. Per no dir res. La veritat és que sí, fills de p***. Però bueno, algo és algo, no? Per pagar la cervesa cada dia i anar fent. Anar a aixecar el país. Bueno, va, ja pots callar, que a ningú li importa. Ara tallarem una miqueta la llet, vale? 4 tallirongues guapes. Més que res, Sí que talles bé, no? jo sóc una bèstia. Joder. Una miqueta aquí. Jo sé que en Guillem talla molt bé, però tu? Ja, procedirem a posar-lo aquí, vale? Abans de res, menjarem una mica això. S'ha de posar oli, Sí, però això després, Toni, això després. No pateixis. Això primer s'ha d'aixafar una mica. Ueva, passa res. Que quedi ben xafadet, vale, companys? Fa bona pinta, això? Molt bona pinta, Antonieta. Guita. Una vegada tenim això, procedirem a posar l'oli, vale? El company li posarà. Veus aquí que hi ha una cantonadeta Sí. que fa baixada? Les altres tres no en fan, molt important, això. Tu li poses per aquí, vale? I a poc a poc anar remenant. Com fan les gallines, a poc a poc. No tiris tant, què t'he dit? Pel costat? No. A poc a poc. No tenia idea de fer aioli, Això ha de cuajar a poc a poc. Jo amb la meva mare ho faig millor. Tu fas maionesa a casa teva. I de la bona, Va, una mica més ràpid. L'aiolis necessita el seu temps, sense pressa. Foli una mica més d'oli. Oh, quina feinada, mare de Déu. Més? Vale. Epa. Bueno, això sembla que no cuaja, nois. A reciclar. Va, Guillem, entra. Va, sisplau, tio. Cago amb la p***, tio. A veure si pots salvar això, perquè això fa pena. Va, vinga, Què heu nanos. fet aquí, tio? La mare que els va parir. Porta la bessura. Toni, que ha posat massa oli de cop, nano, i se'ns ha negat directe. Què has posat abans? Hem de posar directament. Posar i oli, l'únic que hi ha d'anar, poll, una miqueta de sal com a molt i ja està. Però sempre es pot posar la sal. No pots explicar com s'ha de fer, perquè ho has fet malament, tio. Jo no hem fet malament, el procediment està ben fet. El que passa és que si poses massa oli al principi, se't nega en el moment i ja no hi ha opció de fer-ho. 2,000 years later. Doncs bueno, companys, ja tenim l'aioli fet. Ja l'hem acabat. Ara ja podem procedir a fer les botifarrones. Important, tenim la brasa ja allà calenta. Per les botifarres sempre... On m'has deixat la puntilla? Aquí. Per les botifarres, 4 punxadetes a cada costat, que deixin anar una mica l'aigüeta que té dins. Girem per l'altre costat també. I així es couen més ràpid. Vinga, fot-les allà. Portant en una parrilleta, brasa... Nosaltres tenim la barbacoa allà, però és de mal enfocar. Llavors a la brasa ho hem d'enxufar. Bueno, trinets, anem per girar les botifarres, important, no maregem la perdiu. Un cop estan rosses i ben maques d'un costat, els donem la volteta i deixem que es vagi coent a poc, això. I ja està. Petits i grans, ja tindrem la botifarra cuita. Hora d'anar per l'emplatat. Bueno, bro, posa les botifarres. Dai! Ah, carda. Una, altra. Ai, com rellisca.
i dues. Vale, ja podem parar. Anem a fotre de... Sí, desconnectes. Anem a fotre d'acompanyament. Som-hi. Els fesolets amb cansalada, all i julivert. Una miqueta més, no? Vale. Ens hem d'alimentar nosaltres. Foli. Bueno, deixarem aquí 4 fesolets per repetir després. Important, toc final. Oli Folli, de Cantallops. De quin any era això, Elo? Del 1956. De la terra, més a no poder. Una bona anyada. Un rajolinet d'oli Folli. Important. Elo, et truquen. Hòstia, perdoneu, disculpeu un moment, nois? És que estem molt sol·licitats, contractes... Digue'm, Ted. Hòstia, doncs mira, m'acabes de pillar gravant, tio, estem aquí mig capítol, però no passa res, digue'm. Per anar a fer un vermut, dius? Ah, cafè, ben dinat, sí, home, sí. Cap problema, ja el fotrem, no pateixis, ja anirem a quedar el lingotasso. Sí, home. Vale, va, Ted. Adéu, que vagi bé, adéu. Bueno, nois, disculpeu, un col·lega aquí que tenim que ha quedat una trucada. Res, un moment tot. Ja està, nois. Ja tallat a mig patrocini. Sí, bueno, no passa res. No s'enfadaran, són de gent. Un rajolinet d'oli Folli per sobre els fesols, per sobre la buti, que sempre li dona un puntillo extra. Aquí, amorositat màxima. Ja ho tindríem. I haurà d'anar a fer el tastet, no? Anar a fer el tastet, companys. Bueno, companys, tindríem ja el dinar més que ready a punt pels que no són bilingües. El més important de tot, nois. La iòliga que acabem de fotre per aquí. Ha sortit de puta mare, Miqueta per sobre. Posa'm... No gaire. Jo no tinc dona i, si no, mal assumpte, eh? Vale. I una miqueta pel costat, per la botifarrota. També, va. Miqueta pel costat, per la botifarrota, que també n'ha de menjar, eh? Uf, com està, ja està, tots. Ja ho tenim, això. Bueno, fem un brindis. No, nois, vino vell, d'aquí a prop, d'aquí al Mallorquina, s'hi menja molt bé, foten uns entrepans, mitja, una sencera, espectacular, nois, un vino vell de la casa, boníssim. Brutal. Vinga, va, brindis. Vale. Vinga, que ara és època i això important, el vino vell sense gasosa, vino vell solet, amb el punt dolcet aquest. Faltaria més. Qui begui vino vell amb gasosa. Anem per provar això. Fem poca cosa, eh? Primer de tot, barrejar una miqueta el fesolet amb la cansaladeta. I l'all i julivert. Primer de tot provarem això, que això és l'especialitat de la casa. Això amb un trosset de pa, nanos. Hòstia santa. Increïble, eh? Que bé que m'ha quedat, tu, això. Brutal, la cansalada. Espectacular, nano. La botifarreta, feta a la brasa. No té el punt aquest de carbonet bo, de caliu que li fas amb el foc de llenya, però bueno. Amb l'oli que hem fet, ben xocat. Tot el seu puntillo, no? Brutal, eh? Una passada, companys. Amb el plat d'avui català hem de fer un segon brindis. Per suposat, sempre. Per la Selva, per Girona, perquè pujarem a primera, som unes bèsties, nano. A fondo, el nostre aquí, màxim respecte, màxim apoyo, perquè som espectaculars, som molt ben parits. Bueno, tarinets, esperem que hàgiu disfrutat amb el vídeo d'avui i recordeu, us portem sempre al cor. I a la panxa també, home. Ens veiem pròximament. Un plaer.